Bona tarda. Jo us explicaré el, en primer lloc per què li he posat com a títol d'aquesta xerrada, que vol ser una petita introducció a el que crec que s'hauria de fer en aquesta existència, el venó d'enciclopèdia estem. Per què fer? Una de les principals preocupacions que he tingut en la meva existència, en la meva vida, és l'espiritualitat. Ni de conya sóc una persona espiritualment avançada. En això no he après massa i el món del periodisme també ha estat una cosa que des de l'adolescència m'ha xiflat en això crec que sí que he après una mica més. Però mai, mai, mai m'hauria imaginat que una feina que jo pensava que era cutre, salxitxera amb ganes, que era la venda d'enciclopèdies, seria precisament d'on aprendria la majoria de les lliçons d'espiritualitat, i no només d'espiritualitat, sinó també de com fer un periodisme eficaç, que és la feina que ara avui en dia m'està donant de menjar, de fet avui treballo, i sobretot també de la lliçó de la vida. Algunes d'aquestes lliçons ja les heu, ja les heu escoltades, jo us les repetiré d'una manera més barroera, més planera i espero, espero, igual d'eficaç que alguns dels conferenciants. La meva història comença, en aquest sentit, quan jo tenia 23 anys. Tenia un títol que posava llicenciat en ciències de la comunicació. Era molt maco, era preciós, però no sé si us recordareu els més grans. Era la crisi del 93, jo vivia a l'àrea urbana de Barcelona no tenia treball, no tenia feina. No, no trobava res, no trobava res. Llavors, l'única oferta de feina en la qual em van agafar era vendre enciclopèdies, vendre la famosa calpe, una cosa que es deia la història de Catalunya, vendre una cosa que es deia l'autoauromàquia del cosío, sí, aquestes coses s'han d'arribar a fer per, per guanyar-se la vida, i jo tenia dos alternatives. Ah, sí, m'oblidava, a comissió. Què vol dir a comissió? Pues, si vens bé i si no, et fots. I a Porta Freda. Què vol dir a Porta Freda? Doncs veieu aquell bloc que maco que és? Doncs et busques la vida i surts amb alguna comissió. Que no? Doncs mala sort, no cobres. Era això o res? Llavors va ser quan vaig aprendre la primera lliçó de l'existència, que és que, sí, la vida ens queixem molt, és injusta, i bla, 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 i bla, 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 però de vegades, si la muntanya no ve a home, som nosaltres que hem de fer alguna cosa perquè la nostra vida canviï. Suposo que seria la primera lliçó que vaig aprendre. Ara, si això fos una pel·lícula americana, doncs, de superació personal, el que us diria és que el primer dia vaig vendre dues o tres enciclopèdies, eh, eh, picava les portes, deia així, hola, bon dia, home, oh, porta porta tancada. Alguna vegada se m'obrien la, la porta. Bé, bueno, molt bé, felicitats. Vini, senyora, venia a vendre-li. Pum, tancada la porta. Confondre'm amb testimonis de jove? Més d'una vegada. Alguna vegada em van tirar els gossos? També. No passa res. Eh, jo estava... Si us hagués de dir una cosa, en aquella època jo era un tímid profund, molt profund. Però diuen que per superar la por es necessita una so es necessitava una motivació especial. Quina era la meva motivació especial? Home, no molt espiritual, però era la pasta. És a dir, dient, vale, soc un tímid profund, em rebutjaran, em diran que no, però necessito els diners. Bé, tot i així no cobrava ni un duro. No cobrava ni un duro perquè no... perquè no, no sortia. Però, casualment, casualment, em vaig recordar d'un antic company de feina, que es deia Xavi. El Xavi era un... Bueno, ja us dic, és una cosa molt barruera. Era un xaval, era un xaval que era un lígon. I nosaltres sempre li dèiem, hòstia, Xavi, però tu com t'ho fas per, vendre, per, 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 lligar tant? I el Xavi ens ho deia, dient, jo li, jo li tiro la canya a 100, i de un em dirà que sí. Això jo no us ho aconsello que ho feu en la vida amorosa, no? però ho vaig provar com a venedor i més o menys funcionava. Al final, el 90% del que fem nosaltres és la feina. I temps després, un jefe que vaig tenir jo m'ho va explicar, dient, sí, efectivament, si tu i jo anéssim a vendre per les mateixes zones, jo potser, potser, potser treuria un 10% més que tu perquè tinc més experiència, tinc més habilitat, tinc més... més potra també, tot s'ha de dir, però bueno. Però el que tinc... Però el que tinc és que sé, abans que tu, que el 90% que fa més feina. I aquesta va ser la segona gran lliçó que vaig atendre. Va haver una tercera lliçó que és encara molt més important. Me recordo que una vegada vaig vendre un d'aquests productes i la gent... Bueno, l'home que tenia al davant pràcticament em va insultar. Va dir, això és una merda, per què em vols vendre aquesta merda? I jo em vaig indignar i vaig dir, escolti, la dignitat, la valua d'aquesta enciclopèdia no es pot discutir. Una altra cosa és que vostè no se la pugui pagar. Llavors em va dir, té tota la raó, té tota la raó, no voler... Al final li vaig acabar venent una altra cosa, que de fet és de tal que es tractava. I, posteriorment, temps després em vaig molestar en llegir, perquè sí, anem a confessar no m'havia molestat en mirar quasi cap de les coses que venia. Això també diu molt, però bueno, aquesta seria una lliçó que no demano que la seguiu. La segona era una altra, més diferent. Em vaig adonar que jo confiava en el producte i confiava també en els meus valors. Bueno, I això es transmet. Per exemple, és, podem anar a superar les coses. Jo ara, per exemple, quan venia a fer aquesta xerrada, doncs, com molts dels conferenciars, estava cagadíssim de poc tenia por que pues, aquesta senyora d'aquí o aquí senyor d'allà em mirin malament o se n'enriguin a la cara. Bé, bueno, la qüestió és obrir la porta i fer-ho. I espero que no se m'enriguin a la cara, sisplau, però bueno, això ja és una altra cosa. La segona part de la història arriba un any i mig després, quan eh, finalment ja s'estava acabant la crisi, aquella, no aquesta, aquesta durava més, i em van oferir una feina de periodista. I, bueno, estava molt tranquil, tenia confiança. Jo deia, bueno, total, tinc la meva feina de Benetó. I em van agafar. I tenia dues alternatives. Agafar una feina, seguir el camí fàcil, que em donava diners, i me'l sabia fer, o provar el camí difícil, que era el que em demanava el meu cor. Es guanyaria menys diners, tindria més problemes, i vaig decidir fer el segon. I 19 anys després, continuo estant convençut de que he fet el correcte, perquè en aquesta vida, si no fem el que volem fer, no, ens, no, no ens en sortirem. I això és tot el que tenia per dir-vos. Pues moltes gràcies.